Em dic Patricia Hayes i us parlo des de casa. Espero que esteu tots molt bé. Avui us contaré el conte Un petonet i a dormir. Preparats? Un petonet i a dormir. Avui els dudús també han estat a casa i han estat tot el dia de gresca, però la lluna ja està sortint. És hora d'anar-se'n a dormir. Els ajudes a ficar-se al llit? Abans d'anar a dormir, s'han de raspallar les dents i s'han de rentar les mans amb aigua i sabó. Al conill li agrada que hi hagi un got d'aigua al costat del seu llit per si té set. Bona nit, conill, un petonet i a dormir. A la Truixeta li agrada molt que li expliquin un conte abans d'apagar el llum. Bona nit, Truixeta, un petonet i a dormir. A la Miu li agrada anar-se'n al llit amb els bigotis ben pentinats. Bona nit, Miu, un petonet i a dormir. A l'osset li agrada que el seu peluix preferit estigui a prop. Bona nit, osset, un petonet i a dormir. El conill ja està dormint. La Truixeta ja està dormint. La Miu ja està dormint. L'osset ja està dormint. Tots estan dormint. Tots? Tots no. Faltes tu. Bona nit, un petonet i a dormir. Espero que us hagi agradat i que ens trobem al proper contacontes. Un petonet.